Hola, bona gent, benvinguts un dia més a un nou vídeo al nostre canal de Nintendo Hype. Estem avui amb un vídeo especial, anem a fer un vídeo especial, un petit gameplay, curtet, del Chris Tales. És un joc indie que sortirà de finals d'any i que té un apartat artístic que crida bastant l'atenció, ja ho veureu. És un RPG i, bueno, en aquest cas he cregut que era oportú, pues, doncs fer un petit gameplay, doncs perquè vegueu una mica com és aquest Chris Tales. Crida molt l'apartat artístic, ja ho veureu, és preciosista, es veu molt bé, sembla com un quadre, ja ho veureu. I anem a fer aquest petit gameplay. No durarà gaire, durarà 10 minuts, una cosa així, perquè un quart d'hora, doncs perquè vegueu una mica com és el joc. És un joc que està, ja el diem, encara en desenvolupament, perquè surt a finals d'any. Té de sortir a Nintendo Switch, em sembla que també té de sortir a Play 4, Xbox, PC, em sembla que més o menys doncs, en tots aquests sistemes ha de sortir aquest Chris Tales. I anem a provar-lo, anem a comprovar què tal és aquest Chris Tales. Ja veureu que és un joc que és això, que és molt preciosista. Espero que us agradi, a mi em va cridar molt l'atenció, per cert, sóc en Reisiken, i em va cridar molt l'atenció el joc i he cregut oportú doncs, fer aquest petit gameplay doncs, perquè el pugueu veure. Anem a deixar una mica el vídeo. A veure que el joc, gràficament, sembla com si estiguéssiu veient una sèrie de dibuixos animats, una sèrie d'animació. Està molt bé, està molt bé. L'apartat artístic està molt bé. I bueno, aquí tenim el menú principal d'aquesta demo. Tenim el Coliseu i el jugar. Anem a jugar. Si el text va passant ràpid, no faré la traducció perquè si no ens estaríem aquí perdent temps i no m'interessa tampoc. Vull anar més per feina, no? Sobretot al principi, perquè al principi és el tutorial de combat. Perquè com us he dit, és un RPG. O sigui que, ja ho veureu. El temps de càrrega inicial és bastant llarg. Vale. Aquí ho tenim. Tenim que mirar de... suposo de salvar més o menys la ciutat. El poble. Aquest és una batalla real, Chris Bell. És hora d'utilitzar les teves noves habilitats. Bé, per ser més precís, primer selecciona atacar i després escull el teu objectiu. Finalment, just quan vagis a connectar els atacs, pressiona el botó A per fer un doble atac. Vale. I aquí tenim doncs, el menú de batalla. A dalt tenim la barra diguéssim, de temps. Això funciona bastant semblant amb barres de temps tipus Final Fantasy X, jocs de JRPGs per tons, tons tancats, que es veu realment els tons d'atac de cada personatge. Podeu veure que, per exemple, si pressionem el botó de direcció a la dreta, tenim el menú de batalla, que és bastant preciosista. No? Es veu bé i tal. És un joc que crida molt l'atenció. Vale, bé. Li hem fet doble d'atac, amb crític i tot. Au! Vés amb compte, Chris Bell. Vale, si veus que torna a atacar de nou, quan estiguis segura, pressiona el botó A per intentar bloquejar l'atac. Vale, o sigui, tenim un botó d'atac. Ben fet. Vale, quan ens va per atacar, si pressionem el botó A, fem, diguéssim, una parada, un bloqueig. Es redueix el dany, rebut i ja està. Ben fet. Va, molt bé, doncs dono tot fins a... dono tot. Acaba amb ell. Vale, genial. Vale, perfecte. Veieu que és preciosista el joc, o sigui, el joc es veu superbé. L'OST no la vaig poder sentir bé en el seu moment, perquè vaig jugar amb uns auriculars i escoltant una altra cosa. I no la podia escoltar. I veig que està bastant bé, eh?
Realment està bastant bé. Qui ets tu? Hola, el meu nom és... digue'm quan un cop hàgim sobreviscut. Saps com es lluita? Espera que t'ho ensenyo. Vale. I penso que aquí tenim diferents... Ara, per exemple, tenim dos objectius. I a sobre tenim una tercera opció amunt. Que és el de batalla. És el defensar, utilitzar ítem i passar. Per diguéssim, per passar torn. Això no ens interessa. Anem a lluitar contra aquest. Vale. Anem a utilitzar en Christopher, que a sobre té màgia, perquè veieu una mica com són les màgies. Vale. No està malament, Christopher. Vale, és Chris Bell. Vale, aquí... Hòstia, no he pensat de fer el... intentar, diguéssim, bloquejar l'atac. Veieu que el joc és que es veu superbé, és molt maco de veure. Vale, genial. Molt bé, bé, hem aconseguit completar un altre combat. Això ens anirà bé perquè veurem tot, o sigui, veurem menú de batalla, veurem inclús com ens movem pel mapa, bueno, per la ciutat. O sigui que genial. També són les batalles de tutorial, tot això. Vale. I com exactament ho fareu, això? No us deixarem passar. Mira, Vulcano! Hòstia, mira, Vulcano. Perquè hem derrotat un parell de goblins. Que durables. Podem... Vale. Ara també no estic per, diguéssim, fer gaire traducció aquí pesada, no? Ai, ho sé, ho sé. Només estava jugant. Estava fent broma, no? No és la meva... És culpa meva i tal. Vale, perfecte. Anem a mirar a veure què passa, eh? Hòstia. Escut, no li fem res. Hòstia, no funciona. No els podem tocar. Anem a utilitzar màgia, perquè veieu que tampoc es pot fer res. És una batalla perduda, aquesta, de moment. Tampoc funciona? Vale, màgia de foc. Crisbel, és l'hora. Utilitza els cristalls. El cristall. Bueno, els cristalls, perquè és en plural. Vale. Aquesta batalla era perduda, o sigui, no es podia fer res, aquí, ara. Vale. A veure un altre vídeo. Chris Tales. Benvinguts a Narim... poble Narim, o ciutat Narim. Més aviat seria ciutat, no? Més aviat, poble. Veieu, és que és preciosista el joc, o sigui... El joc és com un quadro. Es veu superbé. El joc, gràficament, artísticament, és molt maco. Espera, la meva rosa! Chris Bell, Chris Bell, on ets, Chris Bell? És millor que no la facis parar. Vale. Ara ens podrem moure una mica per al mapejat, perquè veieu una mica com es mou el tema. El joc és curiós perquè utilitza com capes de scroll. És com si, en teoria, com una vista entre moltes cometes, un Paper Mario, ja ho veureu. Perquè, per exemple, per moure's, veieu, la Chris Bell es mou d'una manera estranya, o sigui, les animacions de córrer, sobretot endavant,
Sembla que salt, sembla que estigui flotant, veieu? Com té els peus que no se li veuen, sembla que floti. A veure, aquí què és, què hi ha? Vale. Aquí podem parlar amb les altres noies. Amèlia. A veure si el joc arriba en espanyol. Arriba en castellà. La traducció, esperem que sí. Això no és problema, jugar-lo en anglès. El problema és ara voler fer la traducció ràpida, que després m'equivoqui. O sigui, intentarem ara anar ràpid, eh? Alice. Veieu que, diguéssim, l'apartat artístic és molt curiós. Ella. Vale. Ens podem saltar aquest trosset. De moment encara no anem a parlar amb aquesta. Olivia. Vale. Més que res, sabeu que tots els RPGs tenim de xerrar amb tot Cristo. I penseu que veieu, és que és molt preciosista el joc. Crisbel, finalment. Mare superiora, eh? Que no has acabat de cuidar les roses? Ho sento, mare superiora. És que la meva rosa... Una granota se l'han portat. Ja està bé, ja està bé. Troba aquesta rosa. Ves ràpid. I torna. Tenim molta feina a fer i no podem malgastar el temps. Vés-hi. Sí, mare superiora. Gràcies, mare superiora. I vés amb compte. Estic preocupada per tu. Vale, aquí. Vale, això és per xerrar. Vale, tenim de buscar la rosa. A veure si on ha anat la granota amb la rosa, sabeu? Bé, més que res, doncs m'he fet aquest vídeo perquè veieu una mica com és el joc. Ara ens podem moure inclús una mica per aquí. Prem el botó I per mirar el teu objectiu actual. L'objectiu actual. Tenim de trobar la rosa. Ah, mira, ens ho marca aquí. Vale, vale, genial. Magda. Fa un dia genial per caminar entre els arbres. Crisbel, què ha passat? Bon dia, Marco. Has vist una granota groga petita? Una granota? Doncs... Has vist que portes una rosa? Un barretal, no? Maybe try the mayor's estate? There's always something going on there. I'll try. Thanks, Marco. Sorry to bother you. A més a més, el doblatge està molt ben fet, eh? De moment, el doblatge m'està agradant bastant, perquè està bastant ben interpretat. Vale, molt gelat. A veure... Mrs. Miller. Vale. Epa, tenim la... Cap aquí, vale, però anem a xerrar una mica per aquí també, perquè veiem una mica els dissenys. Apothecary June. Vale. No sé si podem entrar... No. A veure... El fustejou. Sí, sí, bon dia. I tot això. Està una mica deprimit, eh, el fuster. Pobret. Està com una mica deprimit, més que res. Perdoneu la meva traducció en anglès, perquè... També vull anar ràpid i tal, no, al final no... Poso nerviós i tot. Penso en el futur. Aquest és l'alcalde, Anton. És l'orfenat, les botigues...
future fouls the land, poisons the water. Goblin raiding parties are burning money, power. Veieu que el joc... Secretària Lana. Bueno, sembla que aquí hi ha una mica de mal rotllo, eh? Imagineu, està suant, o sigui que malament raia l'assumpte, eh? Senyor alcalde, mireu, teníem un visitant. Hola, Crisbel. Què estàs buscant? Hola, senyoreta Lana. Estic buscant una granota groga. Amb un barretal, bueno, barret de copa. Sí, però barret de copa. Busca les terres del nord. Vale. Vale, vés en compte, Crisbel. Ahí te... Ota, mira, el tenim allà, la granota. Un barret de copa, eh? Arriba fins aquí. Tenim un cofre. Vale, una, com una poti. O sigui, ens han donat una poció. Eh? Guàrdia. Hosti, està flotant. Ho heu vist, eh? Bueno, hem d'anar per on ha anat la granota, pel que he vist. Vale. Anem a sortir de la ciutat. No, però aquí tampoc és. Ara anem cap aquí. Vale. A veure fins on ens porta. Vale. Hòstia, la granja. Hola, Poli. Vale, problemes, vaja. Els corps i tal. Una granota amb un barret de copa? Només tu, Crisbel. No he vist mai res i no he... Vale. Vale, veurem la granota, on va? Va, torna enrere. Portem 17 minutets. Vale. No, no farem gaire més, eh? Anirem fins a la catedral i a veure si trobem la granota allà. Veiem que hi ha molts problemes amb cops, goblins i tal, amb els camps. Que és un problema. I a veure què passa. Suposo que aquí... Suposo que és un moment important de la trama. Mira, ja, ja tenim la granota, eh? Vale. Aquí tenim la rosa. La rosa s'ha afegit a la teva bossa. Mira la granota. Aquest joc... En teoria, juga amb... amb tres espais temporals a la vegada. Amb el passat, present i futur. A la vegada, o sigui, la pantalla es parteix en tres, i en teoria cada part de la pantalla és un temps... És un temps de... del, diguéssim, de la trama. Què ha passat? Qui ho ha fet, això? Actualment no ets tu. Tu has obert els cristalls del temps, Crisbel. Què? Què vols dir? Com saps el meu nom? Són masses preguntes. Sóc en Matías, la granota, al seu servei. T'estava observant des de feia un temps. A mi? Per què? Sospitava que tu eres l'escollida, estimada meva. I semblava que... ha semblat que era el correcte. Semblava que era correcte. Escollida? Per què? Què són aquests cristalls? Per què jo? Moltes preguntes.
El passat i el futur han sigut revelats a la vegada per tu. Mina, observo per tu mateixa. No puc fer això. No puc fer això. No tinguis por, noia. Tens molt a aprendre sobre els teus poders. Poders? Si és una maledicció. Per què està passant tot això? Estàs espantada. És perfectament entendible. Comprensible. Tens de deixar el poble... Bueno, però la mare superior estarà preocupada. Vale, anem a passar. Una altra granota. Vale, aquí tenim... Uau. Veieu, en el cantó, diguéssim, dret de la pantalla, en el que es veu com més verd, més... un verd més verd, diguéssim, més clar que és un verd, allò és el passat, quan s'estaven construint les estàtues, si us hi fixeu. Després, al mig, on es mou la Chris Bell, és, diguéssim, el temps present, on està ella, i el de la dreta de tot és el futur. Veieu? Com canvia tot? Veieu, per exemple, la senyora aquesta gran, d'aquí, si la passem en el passat, es transforma en una noia jove. Bueno, una dona jove, més jove. El noi passa a ser com un adult. Un adult, adolescent, en aquest cas. No sé quants anys transcorre. Veieu? Inclús els nens d'aquí baix, si anem a poc... Vale. Hosti, és increïble, eh? Vale. Aquí, per exemple, veiem la dona amb el cotxet, i aquí veiem la dona amb la nena ja... amb la nena ja, diguéssim, crescudeta. Aquí és el... Epa. Pot ser que sigui el fuster? Aquí la veiem ja una anciana, la de la farmacèutica aquesta, o la dels creadors de les pocions. Aquí amb el seu avi representa. Hosti, que xulo. Aquí del fuster de jove, i aquí ja potser no hi és, eh? Pues no, representa que aquí ja s'ha mort. Ula, que curiós, no? Està molt currat, eh? L'efecte aquest que fa. Això estima molat, eh? Veure això. És curiós. Inclús com canvia la tonalitat de colors i tal. Per diferenciar-se. A veure. Això és el futur. Com canvia. Vale. Com canvia tot. Representa que... Com? Mira la secretària. La secretària, com canvia. Aquí veiem la secretària i després com canvia. Aquí us veurem de joves. L'alcalde. I la noieta. Que guapo! Estic supercuriós. Jo pensava, a veure això com ho hauran fet, eh? I no, no, i es fa un moment, eh? És increïble. Vale, aquest és el guardià, bueno, el guarda. Hòstia, que guapo! Com canvia a la vegada? Ara, això com serà un aspecte jugable? No ho sé. Potser quan anem a un món obert ho veurem. Però bueno, nois, deixem avui aquest vídeo aquí. Moltes gràcies a tots per la vostra... per la vostra atenció i veure aquest vídeo. Espero que us hagi agradat aquesta demo del Chris Tales. Hem vist una mica de batalla, una mica fins a aconseguir els poders aquests per veure els tres espais temporals. I ho sento per la meva traducció a l'anglès, si no ha sigut tot precisa, però bueno, m'he intentat també anar una mica ràpid. I si hi ha alguna paraula que no entenc, si jo ho faig pel meu compte, busco per al Google Translator, no? Però bueno, més pel context s'ha entès una mica. Doncs espero que us hagi agradat a tots aquest petit vídeo del Chris Tales. Ja sabeu que ens podeu trobar tant a Twitter, tenim Twitter, tenim web de nintenhype.cat, tenim Twitch, tenim aquí el canal de YouTube, també tenim Telegram i també tenim Discord, per tant ens podeu trobar per diferents llocs. I res, nois, ens veiem en pròxims vídeos, espero que us hagi agradat molt aquest Chris Tales. Fins la pròxima!